El Servei Català de Salut, en un informe intern que s'ha fet públic avui, insta el govern de la Generalitat a actuar al marge del govern espanyol en els plans de desconfinament provocats pel virus Covid-19. Tot plegat per garantir la seguretat del nostre sistema sanitari i també la salut dels catalans. Ras i curt, ens estan dient que o fem el que ens convé a nosaltres i no pas el que els convé als espanyols, o posarem en perill la salut i la vida de molta de la nostra gent. I aquí no estan parlant gent d'una opinió política més enllà o més cap aquí, de dretes o d'esquerres, d'independentistes o d'espanyolistes. Aquí estan parlant els experts i els tècnics en la matèria que estan en primera línia i jugant-se la pell. Què farà el govern de Catalunya? La veritat és que molt em temo que davant l'amenaça d'una multa, d'una inhabilitació o d'un procés judicial no arriscaran absolutament res. Primer la seva nòmina i després, en tot cas, la salut dels catalans. Abans als governs espanyols li calia, per sotmetre Catalunya, bombes i un exèrcit. Ara només, amb el BOE, l'Audiència Nacional i uns polítics catalans que s'escagarrinen davant una simple citació judicial ja en tenen prou. De fet, a tots els aterra la visió de Soto del Real. En situacions com les que vivim són en les quals es demostra el veritable lideratge polític. Els dirigents polítics honestos i dignes s'ho juguen tot per la seva gent. Fins i tot, si cal, s'hi juguen la seva pròpia vida.